Hola amics, benvinguts al canal Jugant amb l'Oriol. Avui no estic sol com veieu, estic amb en Ferran. Hola! Avui, com veieu, estic com sofrit. Ai, que s'ha colat una coseta. Mira, tinc tota mena de tipus de superfins. Cotxes, cases, anirant d'elèctric, de superbur. Mira, aquí. Sí, no. Sí, sí. I mireu, veus que aquest és elèctric. Bueno, poseu els comentaris. Ara, ara, ara. Quin voleu que posi? El brillant o el durat? Ai, el brillant o el de colors? O el de foc? A veure, on és? Rana, sí. O aquest de foc? Digueu un ara, ara, ara. M'ho han posat? Vale. 3, 2, 1... Com ho heu posat? Sí, he triat aquí. Mira, a veure. Bueno, va, ara el desarem, espero que aquest surti. Costa molt intens provant. Ara us ensenyaré com es diferencien. Mira, aquí, si tenen els ulls grocs són dolents i si tenen els ulls blancs són bons com aquest. Si us hi fixeu, té els ulls grocs, d'aquest els té blancs. I són una parella de lluita perquè quan tu vas a bàsquet o si aneu, doncs embotaré la pilota ja que has d'intentar fer la canasta amb la pela, doncs això és una pela de bàsquet i una canasta, si ho veieu. També hi ha el coixí i el despertador, que com veieu el coixí té els ulls blancs i el despertador els ulls grocs. Els anirem deixant per aquí. I també tenim aquestes dues parelles. Aquesta se manté dels ulls. És bona, perquè aquesta és dolenta. Raqueta, pilota. Pam! Adéu. Mira, també tenim el puny i el saco de boxeo, que aquest li dona un puny, aquest pum, i el tira al terra. Aquest té el menguanya, perquè pum, ho veieu? Té un puny aquí i un puny aquí, pum. Quan va cap allà, en comptes de la cap allà, li tira cap allà, saps? I és molt dolent. I l'última parella que us ensenyaré avui és el secador, que és dolent, no? I els llars. Com veieu, no sé quin guanyaria, perquè aquest el congela, aquest el defà. El congela, aquest el defà. Aquest el congela, el defà. O sigui... Ai, he dit de fa, ho sento. De suar. Més que de fa. Va. Ho sento molt, abans us he dit que és els últims que són aquests. La maduixa i el batidor. La maduixa és bona, el batidor dolent. I la maduixa té més cul perquè el batidor li vol batir i fa pum. I li dona. Mira, ara farem una guerra de superzins. Per aquí hi ha coses de dons i per aquí coses de dons. Mireu, aquest dispara. Mira. A veure si dispara el cas, eh? Espero que sí. Com ho veieu, no sé si ho heu vist. Bueno, si us ha agradat el vídeo d'avui, doneu-li 10.000 likes. I subscriu-vos al meu canal i doneu-li a compartir. Adéu!